menor harmònica en moviment contrari és la que té el mi bemoll i després el la, perquè el si forma part de la que és la sensible, llavors ha de ser tecla blanca. Mi la, considera. Fa sol, mi la, si, do, re, mi la, sol, fa, mi la, i ara gran, mi la, i re, si, torno. Mi la, si, do, si, la, sol, fa, mi, re, do. 4